Està parlant amb el jefe. Recordem, estem al Pipers. La noia ha parlat amb el jefe t'ha dit en principi que un sí, ara anem a opció de 6 entrepans de chorizo. A veure. Hola, un momentito que te van a hablar. A veure, sí, em pots agafar el telèfon, sisplau, que també ho estem gravant pel Facebook del Fricando Matiner. Hola, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. I disculpi abans de tot, Miri, estem en directe pel Fricando Matiner RAC 105. Volem saber si hi hauria opció que el Pipers ens donés 6 entrepans de chorizo. Doncs 4 entrepans de chorizo, que sigui. Si necessitem un cadascun per l'equip, tan sols per la publicitat que portem fent-li durant 10 minuts a l'antena ja del Pipers. Què ens diu? Digues, perdó, no, és una aposta que hem fet en directe i estic a veure pendent a veure si... Per això necessitem 6 entrepans de chorizo i estem aquí al Pipers ara a veure si ens donen els entrepans de chorizo. Què ens diu vostè? Res, 6 entrepans, que siguin petitets, però és per rementar l'entoll. Ens dona els 6 entrepans de chorizo, el Pipers? Sí. 6 petits poden ser? 6? Ni vostè ni per mi, molt petits si calen, però 6 poden ser? Vinga, va, a veure, li passo una noia un altre cop, a veure, sí. Hola, dime. Canviem el telèfon. Atents, a veure què passa.